Avui tindrem el plaer de parlar amb una actriu que no necessita presentació, ha fet teatre, cinema i televisió i l'any passat, als 85 anys, va decidir deixar els escenaris. Ha vingut a Terrassa per participar en una conferència organitzada per l'Associació Ciència, Tecnologia i Societat. Avui, al Quarto de Reixa, parlem amb l'actriu Montserrat Carulla. Serrat, Carulla, què tal, com estem? Molt bé. Benvinguda, benvinguda a Canal Terrassa, és un, és un plaer saludar-te. Uh, M'has insistit que et digui de tu. Sí, per favor. Uh, sí. costarà, però, però ho intentem. És que és molt antic dir de vostè a la gent. Sí, però ens han ensenyat així, que la sí. gent amb qui respectem, a la gent... Però és que es pot respectar tota jala. Jo penso que és... Es, estem més propers si ens diem de tu, si no, el vostè és una distància, és el meu criteri. Molt bé, Montserrat. Uh, escolta, l'any passat vas decidir, vas penjar, anava a penjar els hàbits, no és ben bé això, deixar els escenaris. <laughs> sí. uh, com, com ho estàs visquent? Aquest? Portes ja un any, més d'un any sense escenaris, com, com ho portes? Bé, doncs penso que he sigut llesta anant-me'n abans que em facin fora. Perquè, és clar el cervell té un límit i jo, afortunadament, el meu el tinc molt bé encara, però que un dia em pot fallar. I si em falla anant pel carrer o parlant amb tu, és una cosa. I si em falla en un escenari, és pavorós. Fent ràdio, fent televisió, fent cinema, hi ha una paraula màgica que és talleu mm. i tornem a començar. Clar. Però és que en el teatre això no ho pots fer. I si et quedes en blanc o et quedes penjat o t'equivoques amb una rèplica, causes un problema. Mm. I jo n'he viscut d'aquests moments. Sí? Sent molt jove i treballant amb gent molt gran que ens feien patir molt i ells patien moltíssim. Per tant, el teatre, per la gent que és més jove, i jo penso que, que em podia seguir fent, mm. però m'estimo anar-me'n abans que em treguin. Uh, Montserrat, uh, amb els seus 85 anys, on encara feies teatre l'any passat, uh, la, um, els papers gairebé sempre els clavaves, no? evidentment alguna vegada tens algun, potser algun error, gairebé segurament pel públic potser imperceptible i tot, però quina és la clau del... Quina tècnica seguies per prendre Aprendre uns papers en una edat que, vulguem o no vulguem, la memòria ens falla. La tècnica d'aprendre't un paper, només n'hi ha una, que és estudiar-lo. Mm. I que quan tens 20 anys et costa uns, un, unes estones. Quan en tens 40 et costa una mica més. I quan tens la meva edat et costa moltíssim. Però ho fas. Però ho fas. O sigui que és posar els colzes a la taula i estudiar. I, i el fet de fer teatre, de memoritzar papers, creus que t'ha anat bé per, per poder superar o per poder arribar a aquesta edat en les condicions en què estàs? Jo penso que sí, que el fet d'estudiar i de tenir sempre, com jo dic, el cervell despert, ha sigut bo. Perquè el cervell, com les cames, unes cames que no es fan servir, algú que s'asseu al sofà i que no camina, arriba un moment que té dificultat per caminar. I la gent que no fa servir el cervell, doncs segurament també té dificultat quan el necessita. Uh, escolta, Montserrat, uh, vas deixar l'any passat al teatre. El, el comiat va ser una mena d'homenatge. No sé si és la millor manera per acabar una carrera teatral um, sota la direcció del teu fill i coprotagonitzant l'obra amb, amb el teu net. Això és un regal per tu? És un regal. És un regal perquè ja haver tingut un fill o uns fills Exacte, que tots d'alguna manera s'han dedicat al teatre, com a actors, com a actrius, com a tècnics, com a músics tots quatre s'han dedicat al teatre, sense que jo hagi aixecat mai el telèfon per demanar feina per ells. Això és important. Mai. I que ara veig que tinc uns nets, un d una d'elles és la, la Miranda Gas, que és una actriu fabulosa, l'altra doncs, és l'Eix, mm -hmm. I, i, i hi ha una altra que és l'Iker, que també... Tots els nets, d'alguna manera, estan vinculats amb el món del teatre. Però tots Esclar, van veure molt de teatre de jovenets, i tots hi han, hi han anat arribant pel seu impuls i per les seves ganes, sense que ningú els recomanés per fer una cosa, perquè penso que això és terrible. Recomanar algú perquè faci una feina és, és tallar-li l'oportunitat a aquell que no té ningú que el recomani mm. i que, en canvi, té mèrits per ser-hi. Per tant, que s'espavilin i que lluitin per mm. aconseguir els llocs a Montserrat, eh, tu has fet teatre, cinema, televisió, vas començar l'any 51 amb Surcos, has fet de tot, amb cinema has fet, participat al Companys Procés de Catalunya, a l'Orfenat, al Vicari d'Olot, amb teatre La filla del mar, Hamlet, El quadern gris, i amb televisió, encara, encara ets més coneguda, per Europa, Segrets de Família, Cor de la Ciutat, La Riera, Dones d'Aigua, etc. Això segur que no t'ho han preguntat mai, però jo t'ho preguntaré. Teatre, televisió o cinema? Teatre. Sí? Ai, el teatre és el pare de la, de la criatura del teatre surt la televisió, el cinema, el doblatge. Mm. És el teatre, el mm. teatre és, és, és el tronc, el que més són branques. Mm. De totes formes, eh, no sé si ho compartiràs amb mi, que fins que no surts a la televisió a vegades sembla que no existeixis en aquest món. En el teu cas, que en els anys 90, em sembla que primer va ser a Europa, deuria de ser, o oh, Secrets de Família, no sé quina va ser primer, eh, que és on, la que et va una mica llançar a la fama, més, no només en l'àmbit teatral, eh? Com portes o com has portat la popularitat? Hi ha gent que no l'aguanta bé, tu l'has portat bé. Jo l'aguanto la bé, l'aguanto bé perquè sóc on vull ser. I quan un és en un aparador per on passa la gent i et veu, no et pots enfadar perquè et, et saludin. A la gent li fa il·lusió veure't perquè, com dic jo, molt sovint prens el cafè amb ells. Ells estan sí, sí. prenent el cafè i tu ets allà a la pantalla. Per tant, jo estic contenta que em coneguin i em saludin i els atengui i, i no em molesta gens que m'aturin. Si tinc pressa els hi dic perdoneu, però és que tinc molta pressa. Però si no, els hi dedico els minuts que ells necessiten. I si la gent està contenta i és feliç de xerrar una estona amb mi, jo feliç de veure els feliços. Uh, Montserrat, tens manies al teatre? Has tingut manies? Sí, ja tenia una mania que era tocar fusta abans de sortir. No sé qui m'ho va dir. Un d'aquells còpics vells em va dir toca fusta que dóna sort. I ho tindries I, fàcil. Home, escolta, m'he trobat amb, amb teatres últimament que no tenien gens de fusta. Eh? Aluminis i coses així. Re, tot era amb ferro, alumini... Però bé, bueno, aleshores jo ja sé que això és una tonteria. Però escolta'm, saps què diuen els gallecs quan parlen de les bruixes? Diuen creder no credo, però haver-les, ai <laughs> ah, Montserrat, premis, n'has rebut uns quants, el 92 el Margarita Xirgo, el 95 la Creu de Sant Jordi, el 90 la Medalla d'Or del Mèrit Artístic, el 2008 la Medalla de la Generalitat i el 2000 fa, fa no res, fa un parell d'anys, el 2013, tres anys, el Gaudí d'Honor. Els premis, a tu, que t'agraden els premis o d'aquella gent que li costa assumir que li han donat un premi? Doncs no, a mi no em costa gens assumir-ho, perquè jo crec amb la gent que em volta. I si la gent que em volta considera que jo me l'he merescut i me'l donen, els hi estic agraïda jo crec que no, no m'han regalat res, que tot el que m'han donat jo m'ho he guanyat amb esforç, amb, amb, amb intentant dir la veritat, ser amb consciència de l'obligació i que el, que el fet que m'hagin reconegut aquest esforç que jo he fet a mi em fa feliç. No, no considero que, que m'estan donant un premi que no em mereixo, perquè si em donessin un premi, un premi que jo no em mereixo no l'acceptaria. No o segons qui em donés un premi, tampoc l'acceptaria. Mm -hmm. Escolta, Montserrat, eh, tu en, quan tenies 16 anys, o quan feies 16 anys perdona, que et vas casar, vas decidir eh, deixar-ho, deixar, deixar aquest món. No t'ho pregunto com a cosa personal, però sí com a, com a... per la personalitat que has agafat després, aquest caràcter fort que has tingut, això, aquest fet et va marcar molt un abans i un després en la teva vida? Jo penso que, que ja vaig ser una nena que les circumstàncies em van fer forta perquè pensa que jo vaig agafar la Guerra Civil i la postguerra, que per nosaltres encara va ser més dura, no per nosaltres com a família, sinó pel país, va ser molt dura i vam estar sotmesos a moltes limitacions, i a passar gana, i a claudicar, i a callar sovint. Recordo que el pare, quan jo quan ja tenia 16 o 17 anys, que protestava i deia no hi ha dret, que visquem així, i aquests malparits que són els que manen, i tot, deia, calla, pensa que van perdre la, la guerra, els republicans. I el soldat vençut calla. I a mi això em feia un mal horrorós, com ho digués el pare. Però és clar el pare, que va passar moltes vicissituds, moltes, pobret, el que no volia és que jo em trobés algun dia en les circumstàncies mm. adverses que es va trobar ell. Perquè el teu pare em sembla que va estar el van enviar a Argelés, oi? Bueno, va estar al camp de concentració, a la platja, després va estar a la model no sé quant de temps, va tornar que jo ni el coneixia. O sigui, jo sé que un dia vaig arribar a casa sortint de l'escola i la mare em va dir, puja al terrat que hi tens una sorpresa. I jo vaig pujar al terrat i vaig veure un senyor amb una camisa blanca i pantalons negres arrepenjat a una paret. I me'l vaig quedar mirant i vaig pensar, jo el conec d'alguna cosa feia un parell d'anys que no ho veia, o tres. I ell em va mirar i em va dir que no em saludes, que no em coneixes. I vaig pensar aquesta cara. I li vaig dir, tu ets el papa, oi? Déu sé. imagina tu quin grau de, de, de tristesa em produïa tot allò. Uh, Montserrat, tu, tu, per això vas estudiar, vas estudiar Història de l'Art, oi? Sí. Uh, vas arribar a exercir mai o t'hauria agradat treballar en aquell món? O... Sí, m'hauria agradat, però com que, com que el que m'agrada de debò és el teatre, en realitat vaig estudiar Història de l'Art, que em vaig llicenciar, perquè volia fer una carrera, jo volia tenir una carrera, jo volia ser llicenciada en alguna cosa, i vaig pensar que millor cosa que el teatre i la Història de l'Art pel teatre. I vaig estudiar Història de l'Art, amb moltes dificultats, perquè jo aleshores estava fent una gira per Espanya i venia quan podia i m'examinava si podia. Acabava el teatre, agafava el cotxe, venia a Barcelona, a les 8 del dematí hi havia l'examen, feia l'examen i anava corrents perquè a les 6 de la tarda tenia una funció. Però ho feia. I quan no, quan estava tan lluny fent la gira que no podia venir, vaig parlar amb els professors de la universitat i els hi vaig dir, què passarà? Jo ara no em podré venir a examinar. I aleshores em van dir, mira, fem una cosa, perquè hi havia els trimestrals, que és el que no podia fer. Fem una cosa, com que tu fas una gira per Espanya, per allà on passis, si hi ha algun edifici, algun campanar, alguna església, amb algun monument, escrius sobre això que veus. Uh -huh. I aleshores jo ho vaig fer. I vaig anar escrivint pels llocs que passava, i els enviaven els professors, que els, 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 miraven i aleshores doncs, em donava la nota que corresponia. I, i, I així vaig fer la carrera. I quan venia el final, al final de, de, de temporada, doncs encara agafava els exàmens orals, però els escrits els feia així. Uh, tu, tu vas treballar, em sembla, que te la viu a Televisió Espanyola. Sí. Què hi feies allà? Bueno, a Televisió Espanyola ja fa molt de temps i vaig fer teatre, sobretot. Mm. Treball, treballar, em sembla que no hi vaig treballar com a treballadora. Feies teatre per la televisió espanyola, feien produccions sí. especials per la televisió espanyola. Exactament. Sí, fèiem, fèiem un, una, uns, unes gravacions de teatre meravelloses, meravelloses que les emetien i que deuen estar allà per tirats, per, o ja han desaparegut, perquè normalment tornaven a, a, a gravar sobre del que havien gravat. O sigui que molts es van, es, que van desaparèixer perquè hi havia coses precioses. A banda d'actriu, de, de, de televisió, art i de televisió, cinema i teatre, has fet alguna cosa més? El temps lliure t'ha deixat... Amb el temps lliure m'ha de, de deixat temps cosa? per escriure, per exemple. Jo he publicat ja un parell de, de llibres de records meus o, o parlant de diferents, diferents aspectes de la vida, dos llibres, estic ara mig acabant el tercer, i he fet molts, molts viatges per Catalunya parlant de, de, la, de la independència del país. Ja saps que sóc independentista, sí. ho sap tothom. I, I, bueno, he tingut sempre feina a fer, sempre. Una de les coses que quan era joveneta em preocupaven, pensava, i quan sigui gran, què faré quan no treballi? I esclar, jo suposo que això m'ha obligat a tenir sempre algun tinglada organitzat. Uh, Montserrat, ara comentaves el, aquesta, aquesta, aquesta passant independentista teva. El fet de... l'edat et, et dona llibertat per fer el que... És a dir, en un altre... si en lloc de 85, 86, en tinguessis eh, 50, potser et mosseguries més la llengua? Ai, no! No? No, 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 no crec sobretot sabent el que sé ara, encara parlaria més tant, clar. Que estàs dient que tampoc estàs insultant a ningú, eh? No, Vull dir que estem... i a més jo sóc molt respectuós. Sempre dic que un s'estima la terra on va néixer i la llengua amb la que li va parlar la seva mare. I per tant jo, que estimo la meva terra i que estimo la meva llengua, comprenc que un altre que no sigui d'aquesta terra, que sigui d'un altre, sigui castellà, sigui basc, sigui gallec, s'estimi la seva llengua, i estimi la seva terra. Jo ho comprenc. El que no comprenc és aquells que pretenen uh -huh. que deixem d'estimar la nostra llengua i la nostra terra per convertir-nos en ninotets dins d'un mapa que no és l'autèntic. Uh, tu t'has pronunciat molt significativament i, evidentment, a, a la conferència d'actes que vas també en parlaràs d'això, evidentment. Uh, com creus que acabarà? Com ho veus? Bé, jo sempre dic que sóc optimista, però de vegades tinc dies que dic ui, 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 això no s'acaba, és el dia de la marmota, penso. Jo crec que acabarem sortint sen Perquè a Espanya hi ha molta gent que ho comprèn. I jo sempre poso aquell exemple del veí que truca a la porta i et diu, escolta, em perdoni, que té una mica de julivert, que estic fent una, un lluç a la a la basca i no tinc julivert, ja dius, té, prou i tant, i li dones a Déu, bueno, i que li surti bé, sí, ja li diré. O aquell que truca, obres, pega la patada a la, a la porta, entra a la cuina, agafa el julivert i se'n va. No, això no. Vostè de i demà, animo, jo li donaré, però la força res. O sigui, que ho veus... Depèn del dia, no? Depèn del dia... No, com... no, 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 jo només veig que la força no podran amb nosaltres. Que podem ser amics, que ens podem entendre, que podem col·laborar, que podem ajudar, si cal, però no a la força. O sigui, amics, però no súbdits. Uh, escolta, tu amb 86 anys, uh, m'he sabut fa mitja hora que encara condueixes. Sí, i tant. Com ho portes? Bé, no he tingut bé, mai cap accident no? a la vida. No? Mai, mai. Alguna rascadeta al cotxe, bueno, sí, no et vull no. enganyar, perquè a vegades passo no. per llocs increïbles. Bé, molt bé. T'agrada conduir? M'agrada molt sí. conduir, molt, molt. Jo tinc el meu cotxe i faig quilòmetres, no fa gaire vaig fer a Barcelona a Madrid d'una tirada. No em cansa, a mi conduir no em cansa. I tinc reflexes, perquè de tant en tant t'obliguen, eh? Per no, sí, donar-te sí. el carnet No et fan un, unes proves difícils. I diuen, bueno, doncs ho he provat tot. Bueno, <laughs> ja... Continuo. I jo ja et dic, no he tingut mai cap accident, mai. Perquè vigilo i perquè tinc reflexes, afortunadament sóc ràpida de reflexes. I també t'hem vist que ens activa les xarxes socials. També sí, una Twitter, mica. Facebook, una mica també... M'he mirat de no ficar-m'hi massa, eh? perquè si no perdia tant de temps llegint i contestant i de més, que tampoc tinc tant, tant de temps per això. M'agrada més dedicar-me a la família, descansar, ficar-me a internet i veure coses, escriure, sentir música i està tot el rato contestant coses i de més, em, em fa una mica de mandra. 86 anys, però jove, jove, eh? Podríem dir que en tens bueno, 43, gairebé, la meitat, no? Ai, que ets maco. Uh, no serà... et diré qui els, els recuperes, no. Perquè jo estic molt feliç sent com si... He estat sempre feliç segons la edat que he tingut, perquè Cada... mai he demanat més Exacte. del que podia ah, fer a la edat meva que edat. Que edat. Tenim, no? Cada... Ara el que no puc fer és sortir, ensenyar les cames no, i ballar. No, no, això ja no ho faig però hi ha moltes coses que puc fer i les faig. I penso que les que la gent gran, que mai dic la gent vella, perquè a vell sempre insisteixo que és una cosa que és per tirar... Ah, ser bé alta, també. Per ser una persona gran. I una persona gran té tantes coses a fer. Hi ha tanta feina, hi ha tanta gent a qui ajudar. Pensem això. I penses que a vegades la gent gran, eh, uh, ara potser no tant, però se l'ha deixat sempre allò, la gent gran, allò, com un col·lectiu que ja no serveix sí, per res? Sí, però és clar, s'han deixat també. Un ha de lluitar per aquells joves, que són molt macos i me'ls estimo molt a tots i la majoria són guapíssims, tenen aquella cosa de pensar que una persona gran ja no, ja no serveix per res, perquè ja no és productiva, però una, una persona gran, mentre té el cap clar i les, les cames lleugeres, pot fer moltes coses i, si més no, pot donar consells perquè coneix la vida. I a la gent gran se l'ha de respectar i se l'ha de deixar lliure, viure lliure mm. i, i s'ha de respectar la seva manera de ser i la seva manera de sentir i, si realment no estarà en condicions, se l'ha d'ajudar i se l'ha d'estimar. Una persona gran, en general, ha donat molt. Tots hem rebut molt mm. dels nostres pares i dels nostres avis. I ara, doncs, hem donat també molt i ara també, també necessitem que ens donguin. Sí, eh? sí, és evident. Sí. Ah, tu ets d'aquelles persones que, que miren darrere o que diu o, o algun cop t'has plantejat, ostres, això no hauria d'haver fet, si hagués anat per aquí lloc de per allà, hagués trobat... No vas... miro mai en darrere. O hi ha alguna jo. cosa que diguis... Ah, em... no, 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 no em miro mai en darrere, jo penso equivocat moltes vegades. Però això ja està fet, de fet, perquè li he de donar més voltes. Ja no ho pots remediar, ja hi és, allà pels núvols ja hi és. Mira endavant i mira de fer-ho bé. És el camí que tingui al davant, el que, tard, curt o llarg, el que m'interessa. Hi ha alguna assignatura pendent que t'hagi quedat o que ara que tens més temps lliure puguis dedicar-t'hi? Segurament sí. Segurament me n'ha quedat alguna. Però no ho sé, jo estic molt satisfet amb el que he fet. Potser és alguna benitosa. però penso que, que hagués pogut demanar més que el que he tingut. He tingut quatre fills meravellosos. Tinc set nets magnífics. Eh, els germans, tristament, ja els he perdut. Tinc amics que m'estimen. Jo estimo en els meus amics, en els meus nets, en els meus fills. La gent em coneix. La gent és tan maca, la gent, perquè jo, a vegades caminem amb el meu home per la Rambla de Catalunya, passegem, i, i passa gent alguns s'aturen i em diuen «Ai, com l'estimo, com l'admiro, no sé ai, oh, la recordo, no sé què». Però n'hi ha uns altres que passen, em miren i fan. I això, per mi, és fantàstic. I el fet de que, de que et diguin pel personatge de moda, és a dir, el teatre sí que més o menys eh, és més passatger però a la televisió sí que t'encasillen durant un temps, si fas una, per exemple, Secrets de Família. Em sembla que Emília et deies, Sí, o... sí. Jo vaig fer, ah, molta... que pel carrer, vaig fer moltes dames, m'avorria de fer dames. Quan era jove vaig fer dametes, totes molt distingides, perquè jo tinc un aspecte de senyorona, com si vingués d'una casa de milionaris. No, la meva gent eren proletaris que lluitaven per posar un tros de pataula. Per però, és tinc aquest aspecte meu, que... I tot feia ingenues de què sabien després feia adolescents de casament, després dames de casament. I un dia vaig fer unes declaracions amb un periodista que em va fer una entrevista vaig dir, n'estic tipa de sortir de senyora Pona, tipa, vull fer personatges populars, que a més són els que em van bé. I no sé qui va ser que em va donar un, un personatge. Quina obra, quina obra era? No recordo quina obra era. Molt popular, molt una dona d'aquelles. I bueno, va agradar, i aleshores he anat fent de tot, una mica de popular, una mica de senyorona, de dolentes no n'he fet no gaire, és, mira. I t'hauria agradat? Hi ha algun paper, que, un tipus de paper que... Oh, els dolents són molt agraïts. Els dolents són agraïts? Oh, molt. I no ho has pogut fer? No n'he no fet gaires de dolentes, em sembla que no n'he fet cap de dolenta jo, però són molt agraïts, eh, el malo de la pel·lícula. Uh... Tu l'any passat vas deixar els escenaris, però els has deixat definitivament o encara et podem veure, et veurem Mira, alguna cosa allò? Sí, eh, els he deixat definitivament. El teatre, el que és teatre, teatre l'he deixat eh, el definitivament. El, el directe, però hi ha una cosa que jo continuo fent, que són unes lectures. Jo asseguda en una tauleta, amb un llibre al davant, vaig llegint uns temes, uns poemes, m'aixeco, vaig a prop del piano que hi ha, amb una pianista que toca el piano, que m'acompanya, llegeixo unes altres coses, i així passa més d'una hora, la gent està encantada. I, doncs, d'alguna manera, també omplo la meva il·lusió de, de mantenir-me fent coses. Aquell què faré quan no faci res, doncs encara no m'ha arribat. A riure o a plorar, què t'agrada més fer? Mira... No, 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 no tu, eh?, com a no, persona. No, sí. Què t'agrada més, fer riure Mira, o plorar? Mira, la gent es pensa que és més difícil fer plorar. I jo crec que no. És més difícil fer riure. Fer plorar, només que siguis molt sincera, que l'obra estigui molt ben escrita, és fàcil fer plorar. Fer riure sense ser xabacà, dient un text amb sentit de l'humor, o fer somriure, que també està molt bé, és més difícil. És més difícil. Arrencar una, una, una rialla, que rengar una llàgrima. Uh, televisió et seguirem veient fent o...? Doncs no ho sé, això ho hauries de preguntar a televisió. Però, però, o sigui, el teatre l'has deixat, però sí, la televisió... Sí, podries... sempre que em cridin. Però ja no tens aquells nervis d'esperar el telèfon, no? Això, no, oh, no, ja... no, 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 no els tinc aquells nervis. Afortunadament tinc la vida resolta, tinc una jubilació mínima, com tothom, però, bé, però vull dir que com que vaig fent coses, vaig guanyant uns diners, afortunadament estic casada amb un home que s'ha de defensar la vida també i tots dos vivim bé. No, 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 gastem excessivament. Jo si et digués el que gasto cada mes et quedaria esperat. Perquè no tenim les coses necessàries del menjar, del vestir, del sortir, del fer un viatge de tant en tant, del manteniment del cotxe, un cotxe que gasti poc. I, i, i bé, doncs, no, no puc dir que visc de la pensió, però li afegeixo una miqueta a la pensió i el meu home igual, i anem tirant. I anem tirant bé i contents i encantats de la vida. El, una última cosa, que hem d'acabar gairebé, uh, amb què et quedes de tot el que has fet? De tot el que has fet aquests anys? Eh, uh, tens moltes imatges al cap? Tens et quedes quedo? amb alguna cosa? No puc dir només amb una cosa. Em quedo amb aquella nena que jo era, que volia obrir-se camí a la vida, com fos, sortir d'aquell ambient de tristesa, de misèria, de gana que havíem viscut durant la, la guerra que tristament va viure una gran part del nostre país, aquella nena que volia sortir d'allò i que amb feina, ficant-se tot arreu, anant als hospitals a recitar versos als nens, anant als centres dramàtics a recitar, anant a les ràdios a, a col·laborar, aquella nena es va anar obrint un camí. Perquè, és clar, tot depèn de la força i de la il·lusió que posis en les coses. La il·lusió. Pensa que la il·lusió és tan important per tirar endavant. La il·lusió de dir, hauria de fer això, ho he de fer, sense rendir-te abans de provar-ho. I que inclús quan ho proves i fracasses, tornar-ho a intentar i acabes aconseguint-ho. Molt bé, Montserrat, és que ens has deixat aquesta força, aquesta valentia que tens amb aquests 86 anys, aquesta energia que desprens, és ben bé que és encomanadissa i que ens la fas arribar als que estem, als que estem a davant teu. Escolta, gràcies per fer un forat en aquesta visita que has fet a Terrassa per participar en, aquest, en aquesta xerrada d'actes i que vagi molt bé, anirem, anirem seguint tots els passos que fas. Gràcies, Montserrat. Gràcies a vosaltres. Fins la propera. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí a Canal Terrassa, al Quarto de Reixa. Començarem a parlar ja amb els terrassencs de l'any 2016. Adéu-siau, bona setmana. to